Aquesta és la imatge que s'ha vist de l'eclipsi parcial de sol que s'ha produït aquest migdia. Com s'aprecia una petita mossegada de la lluna al disc solar. El Museu de Ciències Naturals de Granollers han organitzat un taller juntament amb els alumnes de l'Institut Manel Blancafort perquè aquests no es perdin l'experiència i amb l'ajuda d'uns filtres han pogut mirar el sol directament. Tal com hem vist, ha funcionat tal com estava previst. Les previsions astronòmiques no han fallat en aquest sentit. És un eclipsi molt petit, només hem vist ara, ha sigut ara justament el màxim, hem vist com s'ha tapat només un 10% de la superfície total del sol, o sigui, és ben poca cosa, però amb l'eclipsi que es veu la lluna que tapa una miqueta el sol. Un altre dels instruments que han utilitzat per veure l'eclipsi és el telescopi a través de la projecció de la imatge del sol en una cartolina per seguretat. Una experiència enriquidora pels alumnes que han pogut observar un fenomen astronòmic que han estudiat. Una miqueta ho havíem estudiat, ens havien dit què era, però en directe, no ho havíem vist. Bueno, només ens van explicar una mica i ja està. Amb el telescopi el que hem fet és mirar-nos el sol per projecció. Mirar el sol directament pel telescopi seria molt perillós, ho hem demostrat amb una fulla que cremava, si poséssim l'ull allà on surt la imatge del sol, l'ull ens quedaria totalment cremat i per tant ens quedaríem secs, però amb el sistema que hem utilitzat per projecció projectem la imatge del sol sobre una cartolina blanca i allà es veu perfectament el sol amb la petita part eclipsada per la lluna i després algunes taques. Fins i tot la imatge és tan bona que es pot apreciar a la vora de la lluna, a la vora en la silueta fosca de la lluna, es pot apreciar una miqueta el relleu de la lluna, les muntanyes i valls de la lluna. Aquesta dècada està marcada per la presència de diversos eclipsis solars. Per veure el següent a Catalunya caldrà esperar l'agost de 2026, en què serà un eclipsi total.